Un cop auem era pasta presta e reposada e d'ua consistència més leu clara, podem començar es nostres pasteres. Cauam era padena, jo la pinti damb un sinyalet d'oli. Abantes, en casa, aquegen damb greix de porc. Prenem un sinyau de pasta damb era losa e la tiram en a padena en la acurre enquia que la capere. La deixam code enquia que vedem que la pasta se despegue fàcilment, 2 o 3 minutes. La viram e deixam que code per aute costat. Si és habilidosa, pots virar-la a aire. Procura elles ben fines, se poden degustar, ben acompanyades de sucre, mel, confitura o xocolata. Boníssimes!